Pel que fa a la logística, aquesta secció m'ha costat 3 trucades telefòniques, una visita a la casa de la meva cosina i una visita al supermercat de la cantonada. Dit això, comencem a parlar per tècnica. Us agraden els efectes? Bé, el divorci nuclear és, sens dubte, la forma col·loquial de referir-se a la fissió atòmica, que consisteix en trencar el nucli de l'àtom per produir energia. D'aquí, divorci, perquè trenques. En el cas de la fusió atòmica, o fusió de 2 nuclis, es parlaria de matrimoni nuclear, però com no és la secció que ens ocupa, doncs no parlarem d'això. Això és divorci nuclear en el sentit tècnic. Això és el separador. Sí, anem per la sociologia. En sociologia, coneixem per divorci nuclear com el divorci en el que un individu A, ¡Vamos a jugar a! ¿Quién soy? que podria ser aquest, se separa del nucli del seu entorn social, provocant la protesta general de l'entorn social. Aquest membre passa a ser un divorciat nuclear, ja que s'ha apartat del seu nucli i haurà de buscar un altre nucli amb el que alternar. I de pas aprofito per dir-vos que, segons el suplement de la Gran Enciclopèdia Catalana, a l'estat espanyol una nova llei del 7 de juliol de 1981 torna a introduir la possibilitat de divorci. Les causes de divorci en aquesta llei no són per possibles culpabilitats legals dels cònjuges, sinó per la constatació de realitats ja existents sancionades pel curs del temps, com les separacions. Dit això, us parlaré d'un altre tipus de divorci nuclear, que és el que es dona quan un individu A, com per exemple aquest, es divorcia d'un individu B, com per exemple aquest. Ja es veia que aquesta parella no tenia futur. Que, com fins llavors constituïa el seu nucli o centre de les seves preocupacions o activitats, doncs li podem dir divorci nuclear. Aquest divorci nuclear pot tenir 2 tipus de conseqüències: negatives per la persona, comportant que es dispara, o positives per la persona, comportant que se'n va de festa. I amb això estaria enllestida la part sociològica de la secció. Sí, molt bé. Aleshores ja hem dit una pila de tonteries sobre divorci nuclear, però jo